donaran la eixida. Esta vegada serà el nostre alcalde. Quan l'organització diga que està tot a punt. Atletes preparats. ¡Ya! ¡Venga! ¡Anem! ¡Un aplaudimiento a estos atletes! Primera finca histórica d'Albalat del Sorell. 300 persones. Una gran quantitat, podem veure la gran quantitat d'atletes que estan eixint en estos moments. Resulta emocionant, meravellós, veure a tant d'atletes en esta primera finca d'Albalat del Sorell. Portem ja pràcticament en marxa el primer minut d'esta finca. Un circuit en el qual estan participant més de 300 persones vingudes de més de 50 poblacions, no sols valencianes, sinó de fora de la comunitat valenciana. Una prova de gran assistència, una prova en la que estem batent rècords. Tenim en marxa esta primera finca. Recordem el circuit que està cobrint-se en estos moments, Ixilla de Gran Via, continuada per Sants Patrons, Escoles, Magraners, carrer d'Alacant, tornem en Codinat, Cantalella entrem en el polígon, cobrint el carrer de les Moreres, de Sagunt, de Montcada, continuem pel camí de la Tecneta, entrem en Jaume I, part nova de Jaume I, continuem recorreguent tot el carrer de Jaume I, Reis Catòlics, Mare de Déu del Roser, entrem el carrer Major i després del carrer Major per Pare Salvador s'entrarà novament així a la Gran Via del Ponte Salvadat. Cobrint ja els 3 primers minuts d'esta finca. Hem pogut comprovar la gran assistència d'atletes, ha resultat emocionant aquesta eixida, carregada de moltíssimes fèmines. Volem destacar la participació de les fèmines en esta finca. Pràcticament el 40% dels inscrits són fèmines. Una gran assistència. Estem indicant també que més de 50 poblacions participen o estan representades així. Podem veure com ja pel carrer d'Encodinat, pràcticament pel carrer Cantalella, estan dirigint-se els primers classificats. Esta finca està en marxa, està en ebullició. 300 atletes que cobreixen este gran recorregut, un recorregut totalment urbà que permet conèixer els carrers de la població per a tots aquells que els visiten i que ens permet també que els nostres carrers es visten d'esport, es visten d'atletisme. Avui és una gran festa, és la festa de l'atletisme. Albalat del Sorell és referent del món de l'esport.
Recordem també que hi ha uns premis especials que no estaven en les bases i són els que lliura el càrting l'Horta Nord d'Albalà de Sorells als primers atletes locals, fèmines i masculins que passen per la meta volant situada en el càrting. Un trofeu damunt carregat amb un regal especial, un tàndem per a participar en el càrting. Un premi especial. Recordem, per tant, que hi ha una meta volant situada en el càrting l'Horta Nord. Els primers locals que passen per aquesta meta volant rebran també un trofeu patrocinat per càrting l'Horta Nord. Fa 6 minuts començava ja esta primera 5K. Estos primers 5 quilòmetres d'una prova que s'incorpora a la festa de l'atletisme que celebra Albalà de Sorells per primera vegada en el mes d'octubre, amb la intenció, amb el desig de consolidar-se en este mes. Una prova que ha canviat de data amb la intenció de salvar les inclemències de l'estiu i de la calor i que està donant uns grans resultats. Podem comprovar la gran assistència, més de 300 atletes participen en esta prova. Més de 50 localitats representades així en este moment, en esta prova, en esta 5K, que començava a la Gran Via fa aproximadament 7 minuts. Estem cobrint carrers que fins ara no participaven d'este circuit absolut de 5K. Hem entrat per la Gran Via, hem continuat pel carrer Escoles, Molí, Mangraner, carrer Alacant, carrer d'Encodinats, Cantabella. Estem entrant, ja estan entrant atletes pel polígon per a recórrer el carrer de les Moreres, carrer de Sagunt i carrer Montcada, continuant pel camí de la Tendeta, Jaume I, Joan Carles I, Mare del Roser, carrer Major, i que entrarà per ací, per la Gran Via, a través del carrer Pare Salvador. Tavernes, Manises i Pulsors està representat en estos moments així per protecció local. Volem agrair-los la seva participació. La participació així en esta vesprada, completant l'actuació, la gran actuació que està tenint la policia local que s'ha volcat en aquest esdeveniment esportiu. Volem també agrair, com no, al Club d'Atletisme. Club d'Atletisme, peça fonamental d'esta 10K que organitza l'Ajuntament. I també, com no, volem agrair les diferents entitats esportives que participen de manera voluntària en aquestes proves que estem disputant. Moltíssimes gràcies a totes les entitats
esportives de la població que estan participant esta vesprada, sí, que estan col·laborant en esta prova que s'organitza des de l'Ajuntament d'Albalà de Sorells, des de la seva regidoria d'Esport. Estem cobrint ja els primers 10 minuts. Primers 10 minuts d'esta històrica 5K. Recordem, esta prova començava a les 3 de tardes, aquí a la Gran Via. Avui és el cor de l'esport, el cor de l'atletisme. Albalà de Sorells, feliç de festa per a inaugurar esta data del mes d'octubre. Feliç de festa per a esta 5K. Feliç de festa també en les seues categories inferiors que han batut també rècord d'inscripcions. Portem ja pràcticament 13 minuts des que començava esta prova. Ja estan en Joan Carles primer, els primers atletes. Això vol dir que no tardaran molt en arribar. De Joan Carles continuaran per la Mare de Déu del Roser, Reis Catòlics, Carrer Major i pel Pare Salvador entraran així. Estem cobrint la 5K, els primers 5 quilòmetres. Per primera vegada estem insistint, celebrem esta 5K plena d'èxit, com ho demostra la inscripció. Anem preparant-nos públic per a rebre els primers classificats que en breus moments entraran. Estan ja en el carrer Major, i no tardaran ja en arribar els primers classificats. Per favor, preparem-nos per a rebre els primers classificats i a les primeres classificades. Vinga, animem-los. Donem-los ànims per a cobrir aquests últims metres que els separa de la meta.
estan ja en pare Salvador, senyores. Tenim així l'arribada dels primers atletes. Per favor, espatllen els cables, Mireu els cables, per favor. Espatllen els cables. No, cables. A veure, tenim ja així, a punt ja d'entrar els primers classificats. Ja tenim així a punt d'entrar els primers classificats. Anem a aplaudir-los. Aplaudim ja els primers classificats que estan a punt d'entrar. Vinga. Vinga, que ja tenim així. Ja els tenim, aplaudim ja. Aplaudim més fort. Vinga, més fort els dos primers classificats. De la 5K, atleta 592. Enhorabona, primer classificat d'esta històrica prova. Enhorabona. Tenim també entrant així el segon classificat. Aplaudim, que això no fa més de començar. Aplaudim. Vinga. Ànim. Més força en els nostres aplaudiments. Que es nota que estem amb ells. Vinga. Continuen entrant. Aplaudiment també a aquesta atleta. Enhorabona, ànim, que ja estàs dins. Més atletes. Atletes de Vila-real. Enhorabona. Enhorabona, estos atletes, aplaudirlos, per favor, que això no ha acabat. Estem en plena 5K. Vinga, la gent continua sprintant. Els atletes continuen entrant amb molta força. Estem esperant a les nostres fèmines també. Més atletes, per favor, aplaudim als atletes. Vinga. Mireu amb quina força entren, enhorabona. Molt bé, més atletes, aplaudir, que això no ha acabat. No és el primer, ni el segon, ni el tercer, són tots els premiats. Tots mereixen el nostre reconeixement. Ànim, enhorabona. Molt bé, ole. Que es nota que has entrat 595. Més atletes. Més aplaudiments a més atletes, per favor. Molt bé, molt bé. 551. Un altre atleta que entra ara. Més atletes, aplaudir-los, per favor. 745. Molt bé, atletes locals. Més atletes, vinga, aplaudir-los. Vinga, ànim, ànim. Oi. Vinga, ànim. Ajudem a aquesta atleta que acaba d'entrar ara. Un aplaudiment per a ell, per favor. Vinga, 632. Molt bé. Més atletes, aplaudim a estos atletes que fallen l'entrada. Vinga, més atletes, un aplaudiment. Molt bé, 586. Una atleta, un aplaudiment a esta fèmina, vinga. Un aplaudiment. Continuen entrant atletes, mirem esta colla d'atletes, esta fèmina també que han entrat un fort aplaudiment a esta fèmina.
Continuen entrant. Són encara molts els atletes que queda per entrar així. Així que hem d'esperar-nos. Tenim a la cua ja en el polígon. Això vol dir que dins de poc estaran en el camí de les tendetes, de la tendeta, perdó, i ja enfilaran per Jaume primer. Vinga, una altra fèmina, un aplaudiment. Recordem que esta 5K està plena de fèmines. Pràcticament el 40%. Un aplaudiment també. 777, 656, 644 fèmines que han cobert el circuit. Salva, corredor local, que entra ara també. 738, que acaba d'entrar ara. Un aplaudiment també als atletes, el 747. Portem ja 21 minuts i continuen entrant corredors. El 528, enhorabona. 720, acaba d'entrar també. Enhorabona. Una altra fèmina. Es tracta de la 600. Un altre corredor. 511, que entra ara en estos moments. Dels caragolets. Continuen entrant més atletes. Pràcticament 22 minuts des que començava. Ànim, enhorabona. Esta parella que entra ara. Més atletes, vinga. Molt bé. Pràcticament ja estan entrant en el camí de la tendeta, els últims. Més atletes. Enhorabona, 513. Per favor, demanem al nostre públic que s'aparte, que deixi entrar els corredors. Vinga, enhorabona, 671, esta fèmina. I a la resta d'atletes que estan entrant en aquests moments, també esta parella, vinga, enhorabona. Més atletes, més aplaudiments, vinga! Enhorabona! Enhorabona! Heu arribat a la 5K, el final, a la meta de la 5K, enhorabona! Continuen entrant atletes, 750 que acaba d'entrar en aquest moment. Més atletes, fèmina, 545, el 509. 561. Més atletes, vinga, aplaudim-nos també a esta parella d'atletes que entren ara. Vinga, ànim, ja esteu en la meta. Heu realitzat la primera 5K. Portem ja pràcticament 24 minuts des de començar esta 5K així, a la Gran Via, Ponte d'Albalat. Cor, principi i final de l'atletisme d'avui. Vinga, una altra fèmina, un aplaudiment. 546, molt bé. Una altra. 524, 310, 650, 741, 744 i 734. Continuen sense parar entrant els nostres atletes que estan cobrint estos primers 5K, estos primers 5 quilòmetres de l'edició 2014. Una altra fèmina, un aplaudiment. Vinga, enhorabona, 776. Un altre corredor que entra, 523. Enhorabona. Així entren, un sprint molt important per arribar, molt bé, molt bé.
710. Ramon, corredor local, acaba de entrar ara. Molt bé. Més atletes. Un aplaudiment també a aquest atleta que entra ara. 683. Un altre atleta, un aplaudiment, 577. Continuen entrant, 521. Agafats de la mà, vinga. Enhorabona, 516, 625 i 627. Continuen els atletes. Continua esta festa gran del atletisme. Albalat es dit avui de festa grossa. Vinga, esta parella, este matrimoni local, que ha fet la seva entrada junt, acompanyats de les seues filles. Molt bé. Enhorabona als dos, 651 i 649. Corredors locals. Continuen entrant. Més corredors. Cris de les ànimes està a la cua. Estan els últims d'esta 5K. Així que dins de poc es tenim en Jaume primer. Una volta que està sent ràpida. Enhorabona, atletes que esteu entrant ara, 692, 691. A estos locals que entren ara també. Vinga, 634. Molt bé, Neus. 722, 748. Continuen entrant atletes. Ja hem vist lo nombrosa, com de nombrosa ha sigut esta eixida. I això vol dir que són molts els corredors que estan formant-ne part. Avançàvem que pràcticament un 40% eren fèmines. Continuen atletes entrant. Vinga, aplaudint-los, per favor, que no s'escolten els aplaudiments. Que estem així en la plaça, que estem així en la Gran Via, que estem així en este carrer per animar. Vinga, Maria José, atleta local, atleta molt constant. Enhorabona, Maria José. Més atletes. Continuen entrant, vinga. Enhorabona. 774. Molt bé. A l'altura del camí la mar està la cua. Continuen entrant més atletes, vinga. Enhorabona. Molt bé, molt bé. Informem també que tenim al costat del metge un servici de massatgistes. Servici de massatgistes al costat del centre dels metges. Podeu gastar atletes el servici de massatgistes. Vos recordeu també que en el carrer Molí estan les casetes. Enhorabona, Paula, molt bé. Molt bé, Paula. Continuen entrant atletes locals. Enhorabona, 530, 751. Molt bé, Maria José, molt bé. Continuen entrant més atletes. Aplaudidlos, per favor, aplaudidlos a tots els atletes que entren ara. Vinga, enhorabona. Vos recordem que tenim un servici de massatgistes esperant-vos. Més
Més atletes, una fèmina també que entra ara. Vinga, un aplaudiment també a esta fèmina, a estos atletes que entrenara, un fort aplaudiment també, vinga, que s'escolten. Molt bé, enhorabona. Recordeu que teniu ahí un servici de massatgistes, que teniu també les casetes de Coca-Cola i de refrescos, que teniu l'aigua també, l'avituallament. Molt bé, enhorabona. Més atletes, un aplaudiment a este trio que entra ara, enhorabona. Esta parella que entra ara també, vinga, dos fèmines que entren juntes. Una altra parella, enhorabona. Enhorabona. Més atletes, aplaudim tots els atletes que estan entrant ara, vinga. Molt bé, molt bé. Enhorabona, enhorabona a tots els que esteu entrant ara. Vinga, Juanma, enhorabona. Continuen entrant més atletes locals. Molt bé, enhorabona. Enhorabona a aquests atletes també que entren ara, un aplaudiment, vinga. 552. Molt bé. Portem ja 32 minuts des que començar. Vinga, una altra fèmina, un aplaudiment. Més aplaudiments, que també entra un altre corredor. Vinga, vinga, que ja està. 676. Molt bé. Més atletes, vinga, aplaudim-los. Vinga, molt bé. Molt bé. Ja esteu en la meta. Ja esteu. Ja heu acabat la 5K d'Albalà de Sorells. Enhorabona. Molt bé. Un altre corredor, vinga, enhorabona. Molt bé. 538. Enhorabona també a l'atleta que entra ara. 605. Continuen entrant atletes, continuem aplaudint, que això no fem més que començar, vinga. 520. Una altra fèmina, 633. I ara tenim així una brasilera, vinga, de Brasil. Dilma 13, vinga, un aplaudiment des de Brasil, corrent així al Albalà de Sorells. Enhorabona. Més atletes, aplaudim-los, per favor, vinga. 702. Enhorabona. Més fèmines. Vinga, un aplaudiment també a esta fèmina que entra ara. Vale, que no us cansem d'aplaudir, que és una festa i en les festes d'aplaudir. Que es nota que estem celebrant la 5K d'Albalà de Sorells.
Enhorabona, esta fèmina 503 que acaba d'entrar. Molt bé. Així una parella que entra ara, enhorabona també, local. Enhorabona, 507. Continuen entrant més atletes. Vinga, un aplaudiment. Vinga, un aplaudiment, 594. Més atletes, vinga, un aplaudiment. No ha acabat la 5K, per favor. Esperem-los, aplaudim-los. Necessiten la nostra calor, el nostre reconeixement. Que es note que no estan així a soles, que estan acompanyats. Vinga, aplaudim a estos atletes que entren ara. Enhorabona, estos 3 atletes que acaben d'entrar, enhorabona. Una altra brasileira, Dilma 13, vinga, un aplaudiment des del Brasil. Vinga, enhorabona. Continuem, ja portem 36 minuts des que ha començat la primera 5K del Balà de Sorell. Molt bé, un altre atleta, enhorabona, 634. Recordem que hi havia una meta volant en el kàrting l'Horta Nord amb premis especials per als primers classificats locals que passaren per la meta volant. Patrocinats per kàrting l'Horta Nord. Encara queden atletes. Vinga, aplaudir-los, ells necessiten molt la nostra ajuda, la nostra calor, vinga, ànim. Molt bé, molt bé. Ja tenim que en l'Ajuntament, a l'altura de l'Ajuntament, a l'altura de Pare Salvador, estan els últims atletes que estan cobrint la 5K. Així que hem d'aplaudir a estos últims que van a entrar, per favor. Una fèmina que queda i que anem a rebre així amb un gran aplaudiment quan entre, per favor. Vinga, que es note un fort aplaudiment a esta fèmina. Gran aplaudiment.